Es troba a la frontera entre els districtes d'Horta-Guinardó, Sant Andreu i Nou Barris, a tocar d'equipaments i comerços, i és l'intercanviador de dues línies de metro, la blava i la groga. Tot i això, és una de les poques estacions de Barcelona que encara no és accessible per a persones amb mobilitat reduïda. Actualment no es pot accedir en cadira de rodes, ni d'un cantó ni de l'altre, ni tampoc és accessible l'intercanvi. És un punt molt important i, per tant, serà un guany que reclamàvem feia molt de temps. Ara la Generalitat ha anunciat que adaptarà l'estació. L'accés que més canviarà és aquest de la Ronda del Guinardó, que de fet aprofita una antiga sortida d'emergència. S'instal·larà un ascensor, n'hi haurà un altre just davant del punt conegut popularment com els 15. També se substituiran les escales per les rampes en el tram de transbord entre línies. Hi ha una llei d'accessibilitat que marcava que totes les estacions de metro, la Generalitat les havia d'acabar abans de finalitzar aquest any passat. A la Generalitat no li ha estat possible, però com a mínim sí que existeix un pla per anar adaptant les poques estacions que queden. I les que queden són les més complicades, com aquesta de Maragall, que costarà 11 milions d'euros. El que ja quedarà per al futur és finalitzar la parada de la línia 9, que també s'ha de construir a la plaça de Maragall.